que apaguen els mòbils i les càmeres de fer fotos. Aquests són els narradors. Aquest és el Tigre. Aquest és el Quico. Hola, soy el Quico. Hola, soy el Quico. Aquest és el Cocodril. Hola, soc el Cocodril. Hi havia una vegada un nen que tot passejant pel bosc es va trobar un castor. We'll be together with the roof right over. Mentre anaven caminant, espai jugant junts. We'll share the shelter of my single bed. We'll share the free room together. Mentre anaven caminant, es van trobar un riu i un Quico va dir: com passarem si hi ha cocodril? Jo faré una feina que vam passar. Una feina de la feina. I no escoltaria feina. I'm not afraid. This love, this love, this love, this love that I'm feeling. This love, this love, this love that I'm feeling. A l'altra banda ens esperava un tigre ferotge que se'ls mirava amb cara de tenir molta gana i en Blanquet en la va dir: com passarem? Tranquil, jo tinc una càmera de fer fotos i li faré una foto si anirà corrent. Tots dos, després d'haver passat el perill, anaven caminant saltant i fugint pel bosc fins que el castor va dir: vols vindre al meu cau? Sí. Un por aplaudiment. Salut, Estamos bien.